Últims assajos de minyons aquesta setmana abans de la 36a Diada de la Colla aquest diumenge, en què podrien portar plaça un inèdit i espectacular castell de 4 de 10. Els Malves culminarien així una temporada en la que han fet més castells de 9 que mai, més de 30, i tot coincidint amb els actes del seu 35è aniversari. Bueno, el que estem treballant és el 3 de 10, que ja el vam fer a Girona, amb el 2 de 9, el Pilar de 8, i llavors també li volem fer algunes proves al 4 de 10, i bueno, si tot va bé, doncs portar tots aquests castells a plaça, però de moment és aviat per dir exactament el que farem. De moment ens queden aquests dos assajos, que són, això ja ho he dit, molt importants. Els castells de Manilla, la gran secret o una de les grans coses importants per aconseguir-los és el treball entre soca, folre i manilla. Si aconseguim que això treballi bé, que estigui parat, després, bueno, són grans castells, sempre pot passar alguna cosa, però tenim un tant percent molt elevat d'aconseguir descarregar-ho. La temporada no té, evidentment, ha anat molt bé, castellerament és evident, mai havíem fet tants castells de nou, mai havíem fet tantes torres de nou, mai, bueno, només havíem descarregat el 3 de 10, diguem, dues vegades anteriorment, l'última feia 12 anys, és l'any de tota la temporada de les 36 temporades dels Minyons que s'han fet més castells de nou, hem inaugurat el 9 de 8, que no l'havíem fet, i ens, ara no en tinc de memòria, em sembla que en portem 7 o 8, per tant, castellerament ha sigut un èxit, i l'èxit social i l'èxit casteller va junt. La novetat de la diada d'aquest any és que se celebrarà a la plaça Vella. Minyons ha triat aquest espai, en lloc de l'habitual Raval, perquè la dificultat dels castells que volen assolir requereix un terra el més anivellat possible. Els Minyons celebraran els castells de vigília dissabte a partir de 6:15 i la diada diumenge a partir de les 12 del migdia, i tot amb les colles convidades de Mataró i Sants i un seguit d'actes paral·lels i actuacions musicals per celebrar una festa oberta a la ciutat que cada any tanca la temporada castellera.